Hola, què tal? Avui us ensenyaré com utilitzar Google Forms per crear un referèndum d'autodeterminació de Catalunya. Val també per crear un procés participatiu o una consulta, o sigui que és realment útil. Bé, el primer que necessitem són les preguntes i per fer això el que he fet és agafar com a model una papereta real i la transformaré en una consulta digital. Bé, aquí veieu que ja tinc les preguntes preparades. Ara com es fa això? El tema és que la primera pregunta vol que Catalunya esdevingui un estat. Té una possible resposta sí o no. Si qui respongui no ja no pot votar la següent pregunta perquè no té sentit. I qui respongui sí ha de poder respondre o ha de obligatòriament respondre a la segona pregunta. Com ho fem això? Bé, doncs, en primer lloc el que faré serà crear una pàgina 2 aquí la tenim i aquesta pàgina 2 la posaré aquí al mig. De fet, no hi posaré títol, quedarà simplement com a separador. Molt bé, l'he posat massa amunt, sí, aquí. Val, i ara el que faré és, en aquest cas, el que faré és condicionar a on ens porta el formulari en funció del que responguem en aquesta primera pregunta. Si responem sí, anirem a la pàgina 2. I si responem no, ja anirem a final del formulari. Així que ja està. Simplement, amb això ja tenim preparat un referèndum d'autodeterminació. I ara què haig de fer? Doncs ara hauria d'enviar el formulari. El formulari seria aquesta adreça. El que faré és copiar-la i enganxar-la aquí on tenia la papereta. A veure. Molt bé, aquí tenim la primera pregunta. Ara faré les dues votacions. Fixeu-vos, si dic que no, s'acaba el formulari, em diu que ja el puc enviar i tornaré a començar. I ara, si dic que sí i continuo, vaig a la segona pregunta. Aquí puc votar que sí. Ja s'ha enviat. I si torno a començar, també puc votar que no. Ara vaig a veure les respostes i veureu que hi ha dos sís, un no i a la segona pregunta un sí. Molt bé, doncs ja està. Fàcil, fàcil. Fins aviat.